Bones tardes a tothom. Avui estem aquí per continuar el que vam fer l'altre dia de la nostra presentació del grup electoral per a l'Ajuntament de Riba-roja. Estem aquí per presentar-nos les nostres idees, les nostres ambicions, els nostres projectes i seguidament començarem en tot l'explicació. Bueno, potser que sigueu a la taula amb nosaltres? No, aquí estem molt ben sentades, com al bar, perquè el puesto, és el puesto on se fan els millors negocis i surten les millors idees. Hem de començar la nostra presentació del programa. I nosaltres no tenim ningú que ens presenti, no? No cal, que nosaltres som els nostres. Mireu què tinc aquí. Què us sembla si fem una mica de safaret i fem una repassada? A veure, ara us heu de ficar neteja la roba. Esta gent jove i no sé què és. Però compte, no te li deixeu, que hi ha gent que... un parell que no l'interpreta el que es diu. Bueno, comencem. Però és que m'he de posar les ulleres, que la lletra aquí em sembla que és molt petita. L'administració es posa al dia. Abans anàvem directament a la granja i ara anem al matrem. Però que no s'havia estudiat mai, això. Ai, doncs no ho sé. De què vam anar a parlar amb el conseller Nadal? Quin estudi es va publicar el pla d'infraestructures i el pla territorial de les Terres de l'Ebre? Potser es coneix un. No sé si. No sé si. Sis canvis en les normes subsidiàries. Requalificació d'urbà públic de la zona posterior del castell Temple, fet que permetrà l'excavació de la zona i la recuperació de les escalinates. Els felicito. Vols dir, però ja no és d'un vell. Urbanització del cementeri municipal. Oh, els felicito, eh? Mira, uns van traure els pins que aixecaven els nítxols i els altres han posat el rètol entre tots en una reclata. Catàleg i nou contracte de camins. Els felicito per haver arreglat el camí de Santa Madrona. Sí, han continuat les obres que altres van començar. I dels camins, què me'n diu? Estan tots molt ben arreglats. Sí, si les millores són el trencament dels bordons, la desfeta de les aigüeres i deixar que les caixes dels camins es trenquin, no ho fem això. Pues que ara els camins cada vegada són més estrets perquè no s'arranquen les herbes de les vores. Escolta, Pere, a l'Ajuntament no hi havia una màquina que servia per això? Sí, almenys hi era. Si no se l'han venut, com la de netejar els carrers, no sé. Recuperar el nucli antic, una prioritat. Els felicito, però ja es poden donar pressa perquè hi ha un veí que ha hagut de deixar la seva casa i anar-se'n de lloguer. Projectes redactats a punt per executar. Els felicito. Ja està tot solucionat. L'1 de juliol es comença el carrer Sequer. Aprovada una ordenança que protegeix el patrimoni arquitectònic de Riba-roja. La Roca de la Pena amb vistes al riu Ebre. Els felicito. Però tu has vist com està el marcador? Destrossat, ple de forats, d'herbes. Quina llàstima. Es van llançar els diners. Doncs no costava gaire cuidar una mica el que ja es tenia. La vista des de la Roca de la Pena ara no faria tanta pena. S'ha redactat el projecte per restaurar i consolidar la garita. Els felicito, ja tenim el projecte per arreglar la garita. Sembla que no costarà gaire diners, perquè s'opta una subvenció de 1%. Són 200 euros de subvenció, per què en tenim amb això? Bueno, la societat rehabilitada, l'immoble de 1.200 metres quadrats, s'ha adaptat a les normatives vigents, perquè havia quedat fora de normativa. Els felicito. Lògic. Abans era una entitat privada, que mentre funcionava no estava fora de normativa. No funcionava de forma il·legal. Claro, quan es tanca una edificació i després es torna a obrir, la tens que adaptar a la nova, normativa. Faltaria més. Mira, nova senyalització al carrer de Sant Antoni. La zona dels bars,
A més, s'ha millorat la zona d'accés al poliesportiu. Els felicito pels canvis de senyals, però han millorat la zona del poliesportiu. Crec que la persona que va fer el projecte no tenia que passar per allà. Mira, aquesta zona, entre la DF i la remodelació davant del poli, ha quedat ben lluïda. Sembla una part que on vulgui que no fa nosa. Per cert, lo de la DF, hi ha algun veí que encara no té prou clar qui el va plantificar allí. Bueno, doncs es va plantificar allí durant l'antiga corporació de CIU a l'any 1997. Mira que fa anys això, eh? Pues sí, que no se n'han enterat. Pioners en coworking rural. Els felicito, però sense la fibra òptica no s'hagués pogut fer. Sí, però es cobreixen les despeses que suposa el seu manteniment? Com la neteja, la llum, la calefacció... Es paga alguna cosa pel seu ús? No seria més rentable si estigués amb el telecentre? Podria ser. Aposta per l'estil i la presència a les xarxes socials. Els felicito per donar continuïtat a allò que ja s'estava fent. Per què? La dinamització del telecentre i els cursos de formació d'informàtica. La dinamització? Si quasi bé no hi ha mai ningú. Vols dir? Si funcionava molt bé, es va començar amb 57 usuaris i es va acabar amb un registre de 307. Sempre hi havia gent. Des de llavors promocionen molt algunes coses i nosaltres les deixem d'anar. Escolta'm una cosa, i com és que encara consta el senyor Manuel Sánchez com a dinamitzador del TIC si el vau fumar fora? El primer pas va ser acabar les obres de la infraestructura necessària per disposar de fibra òptica a tot el municipi. Els felicito. Solament hauria faltat que no ho haguessin acabat. Per millorar el servei, s'ha externalitzat la gestió. Els felicito. Ho han acabat, són venut i es perden 30.000 euros anuals. Bon negoci. Claro, per això volien posar la quota de festes majors i els veïns tenien que pagar per casa i per persona. Menys mal que era il·legal i no ho van poder fer. Escolta'm una cosa, sabeu que l'Ajuntament encara continua pagant el telèfon a l'ADSL a Movistar? Sabeu de quants diners estem parlant? D'uns 28.000 euros que ens haguéssim pogut estalviar. No, dona, que és culpa del Pla Penta, el Pla d'Emergència Nuclear, que els obliga a tenir contracte amb Movistar. Què dius, Leo? Si les comunicacions del Pla Penta són per ràdio. A lo millor no ho saben encara. Com no ho han de saber si està al costat del despatx de l'alcalde i té accés directe? No, dona. Recursos al comerç. Els felicito. Sí, però s'han tancat dues botigues de més renom al poble. Però jo els felicito. No veus que han posat en marxa una associació de comerç? Dona, jo prefereixo que hi hagi botigues més que una associació que ja hi era. Però clar, com que són tan joves, potser no se'n recorden. La mostra menja't. Els felicito. Però no recordeu altres de quan hi estava Garrido que ja es feia? Uf, però Garrido no devia tindre col·laboració. Perquè això de la col·laboració és una cosa nova. Que no hi havia col·laboradors? Si fins i tot col·laborava amb els particulars, no sol alguns botiguers. Passem fulla. Nova documentació de promoció turística. Ribarroja l'aigua en tots els sentits. Els felicito. Els felicites? Però tu has vist com està el riu? Dona, no et preocupis, que ho estan renegociant. El què? Doncs la millora de les condicions de pesca del segur al pantà. Ah, vale, deu ser això. Un projecte de piscifactoria per repoblar el pantà de Carles. Els felicito. Un altre projecte. On està el que hi havia? En un calaix d'aquells que tenien que obrir i no obert? Sí, dona. Està preparat per a quan tinguéssim un ajuntament que treballi amb subvencions. Va, plantats més de 300 arbres. Els felicito. D'un-hi-do, 300 arbres. Que no anava a plantar cada any arbres amb la canalla? Ai, és veritat. Van plantar des del pinar que hi ha al davant del cementiri. Els de les antigues basures on està ara la zona d'oci, que per cert, no és que la tingui molt ben cuidada, eh? Sort que els pobres animalets, els arbres, tenen voluntat i van creixent ells sols. Hi ha molts llocs, cap més. Cada curs ens feia bandana, d'aquí cap allà. Ah, també vam ser els primers en plantar arbres a la zona de les barracudes. Escolta, Tere, per què vas tallar els pins de Berrús? Perquè mira que t'han criticat per això, eh?
És que ho torno a explicar. Es van identificar els forestals a Berrús i ens van anar dient quins arbres es tenien que tallar. Era l'única manera que es deixés fer foc aquell any a Berrús i a més que ens deixessin plantar, posar les barbacoes. És tan fàcil com això. I la gent continua bé. I per cert, no n'han fet més. Les que hi ha són les que hi havia. Impuls a l'esport local. La implicació de l'Ajuntament amb col·lectius del món de l'esport. Campionat de Catalunya de carfíssim. Difícil, això de dir. Els felicito. Abans no hi havia implicació, no. Per això no es feien tots els anys els campionats de Catalunya. I tampoc es van fer mai campionats d'Espanya, com el campionat absolut de ciclínics, el campionat juvenil de ciclínics, la preselecció del Mundial per Irlanda, el campionat de la Commonwealth, el campionat interregional, Catalunya, Navarra, Aragó... Quina poca memòria tenen alguns. Dona, són joves i no se'n recorden. Bueno. Suport a la pesca, que s'ha concretat amb el concurs de festa major que organitza la Societat La Carpa. Els felicito. Que no s'ha fet tota la vida el campionat de pesca, festes. Te torno a dir que són joves i no se'n recorden. Doncs nosaltres vam donar suport construint 40 entradors per a la pesca, que per cert, estan molt degradats. I ara s'estan recuperant gràcies als de la DF i un grup de voluntaris. I vam subvencionar les barbacoes, les taules i els bancs de pedra de la zona de les barbacoes. Però no ha continuat el treball. Les barbacoes encara estan per tapar, encara s'hi ha de col·locar les matapospires i no s'han fet totes les que s'havien de fer. Club Nàutic, ajuda per organitzar les 4 hores internacionals de resistència motonàutica. I els felicito. Per cert, la primera carrera de motonàutica que es va fer a Riba-roja va ser el 31 d'agost de 1986. I de l'Escola Més de Piragüisme de la Generalitat i la Baixada del Sella, com és que tot això no s'ha recuperat? Clar, són joves i no se'n recorden d'això. Rally Catalunya, s'ha donat suport a l'organització de 3 edicions. Els felicito. Menys mal que han respectat alguna de lo que ja funcionava. Recuperació de la joventut esportiva. L'Ajuntament ha tingut un paper actiu en la recuperació de la joventut esportiva. Els felicito perquè han lograt reunir els jugadors que estaven jugant fora i els han convençut perquè juguen aquí. Tinc entès que han sigut els mateixos jugadors els que ho han posat en marxa. Potser els nostres jovenets de la llista ens aclariran. A que si nois? Què dius els nostres jovenets? Dona, perquè si ells són la candidatura de la joventut i l'experiència, nosaltres devem ser la dels jovenets i la superexperiència, si es compta per anys treballats. Podria ser. Recuperació de les 24 hores de futbol sala. Els felicito. Però Leo, tu què hi feies al pavelló ajudant a portar el comptador i controlant les coses? Que no eren les 24 hores allò? No ho sé. Però com ells les han recuperat, jo devia d'estar organitzant una altra cosa. És igual. Recuperat, claro. Les van deixar perdre. BTT. S'han creat noves cites per promoure l'esport. Els felicito. Però han deixat perdre altres activitats que tenien renom mundial, com és el Iron Trail, el Triathlon Rail Extrem i d'altres. Sí, i per cert, va ser el primer Triathlon Rail Extrem de BTT mundial que es va organitzar i que està contemplat al llibre de Record Guinness. Suport a les activitats de l'AMBA. Els felicito. Què s'han començat ara les activitats? Dona, tant com ara, no te'n recordes els jocs escolars del 91, que encara traiem aigua del camp de futbol? Tomates amunt, tomates avall... Ara què ho dius? Això em recorda que sempre estàvem embolicades en alguna activitat o altra, col·laborant en el que convingués. I no et dic totes les associacions on hem estat o estem, perquè te les diria quasi totes. La pista de pàdel, tot un revulsiu social. Els felicito, però no ells, sinó els socis del club de tenis pàdel. Els hi dono un 10 per la seva iniciativa i el seu èxit. Jo també els hi dono un 10, els socis. I jo també. Però si diran que nosaltres ens hi oposàvem. Ens oposàvem a l'emplaçament. No a què es fes. Millora d'equipaments. L'increment del nombre d'usuaris que fan ús dels equipaments
es pot atribuir a la millora realitzada en les instal·lacions municipals. Renovació dels vestidors del poliesportiu. Els felicito. Però qui va fer la remodelació de tot el poliesportiu i que, per cert, alguns en part s'han carregat? Vols dir la renovació dels vestidors? Vols dir que la renovació dels vestidors fa que hi hagi més gent? Això és com dir que ara hi ha més gent a les festes que abans. És clar que hi ha més gent. Ara la gent torna als pobles. Fi als problemes d'humitat i goteres del pavelló. S'ha impermeabilitzat el sostre. Els felicito. Ostres, mira, s'han gastat 32.000 euros per traure les gotelleres, però hi ha gent que quan plou encara les busques, ja me diràs tu que han arreglat, si quan plou encara hi ha gotelleres. Canvi dels filtres d'aigua. Els felicito. Que no es feu manteniment abans? No, pujaven directament l'aigua del riu i omplien les piscines, a tu què et sembla? Ignorants, que no sabia que es tenia que filtrar l'aigua. Recolzament a les entitats locals. Mantenir una bona entesa amb les entitats locals ha estat una màxima per l'Ajuntament. Els felicito per la seva descoberta de que hi ha entitats al nostre poble i d'establir tan bones relacions amb elles. Tenen raó. Fins ara no se'n tenia constància. Mai ens havíem reunit amb elles i les havíem ignorat en tots els aspectes. Les teníem abandonades. Vols dir, Leo? Aquelles reunions que fèiem al mes d'abril per establir un calendari d'activitats des de maig fins al setembre, amb qui les feien? No eren les entitats? Ara que ho dius, tens raó. Es convocaven a totes les que hi havia registrades i hi acudien totes, fins i tot els caçadors. Però si les vau deixar perdre. Ah, sí. Qui va donar suport a l'associació de músics amb els seus primers passos en les seves primeres activitats? Per cert, recorda aquelles paraules d'agraïment al llibre de festes que em va dir el seu president. És clar, en privat. Qui va donar suport a l'associació de joves i els va ajudar a guiar la seva creació? I ara, on són aquestes associacions? Jesús, no les ha deixat perdre. La cultura com a signe d'identitat. Els felicito per totes les activitats culturals que s'organitzen. Però trobo a faltar els concerts de primavera i Nadal, que per cert, no ens costaven res, ja que eren subvencionats per Diputació. Jornades culturals i premis literaris com el 16è Premi d'Assaig sobre la Ribera d'Ebre d'Artur Blader i de Zumbila. Sí, a Ribarroja ja es va fer el segon premi amb l'assistència de Pilar Rahola i la Dolors Cabré, entre altres poetes i escriptors de renom. I el mateix Blader de Zumbila va assistir a la presentació de la segona edició del llibre de Ribarroja, escrit per la Dolors Cabré, presentació que va fer el senyor Anglès. S'ha fet una aposta clara per donar suport als artistes locals i impulsar la cultura local. Els felicito. Te'n recordes quan el president de l'Associació de Músics, el senyor Francesc Esteve, ens demanava un local, concretament el Matadero, per a poder assajar? Doncs ara els nostres artistes locals assagen a Flix. Sí, perquè porten 4 anys esperant que se'ls cedeixi un local. Es manté l'agenda Festival de Nadal, Festival d'estiu, de la Festa de Sant Àgueda, de les Puntaires, la Foguera de Sant Joan i Sant Antoni i de les tradicions més ribarrojanes com la Jota. Els felicito, perquè no s'han carregat cap festa. Doncs aquest any una mica més i no es celebra la nit de Berús. Suposo que encara no deu ser prou tradicional. Ah, i l'aplec sardanístic, que no el feien? Perquè no se n'han recordat d'anomenar-lo, i això que ja fa molts anys que es fa. Però si se'n recorden de les Puntaires, que gràcies a ells han regalat a l'Ajuntament la geganta Úrsula. Dona, és que gràcies a ells han pogut fer tantes trobades. Encara me'n recordo de les primeres trobades, quan l'assistència era poca, però van rebre el recolzament per part nostra. I quan van estar a punt de desaparèixer, van tornar a trobar en nosaltres un recolzament. Sabeu el que toca enguany? El Ribarroja absent. Segurament que el deuran fer el dia 29 d'agost, que és dissabte i es presta molt. Doncs ja poden córrer, que si no, no tindran temps. No et preocupis, que amb el munt de col·laboració i voluntaris que tenen, de seguida ho tindran arreglat. Un altre tema. La biblioteca registra una afluència de 87 usuaris setmanals. Els felicito per la mitjana de les 87 persones que hi assisteixen setmanalment. Però vull suposar que es van equivocar al transcriure. I volien dir anualment, perquè no tenen intencions d'enganyar ningú. No, dona, no. És que compten com a usuaris
de la biblioteca és que fan activitats com el taller de memòria, el banc del temps, curs d'informàtica, ganxet, entre altres. Tenien que haver fet el password i les altres activitats allà. Així haurien tingut molts més usuaris. Tens tota la raó. No hi vam pensar. La biblioteca s'ha reorganitzat. Ja no és un magatzem de llibres. Us felicito. Però la biblioteca no era un magatzem de llibres, era una biblioteca. Ara tenim una microbiblioteca compartint espai en un telecentre. Vols dir que amb el magatzem de llibres no volen dir els llibres que no eren per llançar, sinó que eren llibres triats, primeres edicions, exllibris, llibres descatalogats, etc. Dels que se'n guardava un exemplar de cada i que estaven a l'altell d'on ara està l'aula de música? Pues crec que sí. Es van veure d'equivocar-los. Els felicito per haver-se desfet del magatzem, portant els llibres on tothom ja sap. La deixalleria. Qui ho diu que no hi havia un magatzem de llibres? Lo que passa és que abans eren vells i ara són nous. Què vols dir? Que hi havia hi ha un lloc en un munt de caixes de llibres de la Dolors Cabré, que han reeditat, i molts llibres de la poesia. Bueno, Escola Municipal de Música. Us felicito. Espero que dure molts anys, almenys tant com l'altre. Aula d'art. Us felicito per continuar la feina i tornar a donar les hores que li havien retallat. Un any 2014 d'activitats per celebrar l'any Cabré en el centenari del seu naixement. Us felicito. Espera, espera, mira que vaig trobar la deixalleria. Per cert, és de la primera edició de la Dolors Cabré. Està ben llançat a la deixalleria. Ostres, van llançar llibres escrits per ella i ara, ho dius, segurament que també hi devien estar els que va donar ella a l'Ajuntament i que eren de la seva col·lecció privada. I els llibres que tenia Montserrat, ja els ha portat a l'escola? Que jo sabia, no. Festes majors. L'Ajuntament ha mantingut el programa de la festa major tot i aplicar una progressiva reducció de la despesa. Els felicito. Mira, d'això us parlaré jo, que en tinc una miqueteta. Això no s'ho creuen ni ells. En 4 anys s'han gastat 552.000 euros en festes i festetes. Espera que us ho explico. La diferència que tenen de les nostres a les seues són nosaltres ens vam gastar 388.687 euros dels 2007 al 2010. I ells s'han gastat 552.000 euros. O sigui, sé que en vez de rebaixar un 40%, les han pujat un 23,5%. Una major implicació de les entitats locals. Els felicito. Ja us deia jo que les havien descuidat ells. Sempre que se'ls ha demanat col·laboració a les entitats, han col·laborat en tot el que ha convingut. Menys si hi havia col·laboració, que fins i tot hi havia una comissió de petits. Ara que dius que hi havia una comissió de petits, com és que vau anar a Amsterdam? Aquí t'ha tocat a tu, guapa? Ara us ho explico. Explica. La comissió de festes durant aquell mandat va ser una entitat a part de l'Ajuntament, al igual que altres entitats i particulars van tindre una subvenció. Pel treball que van fer aquells 4 anys, es van donar una subvenció de 354 euros dels 4 anys. Perquè uns van decidir anar a Amsterdam i els que no van vindre van fer amb els diners el que van voler. Sí, al seu moment va reclamar a l'Ajuntament el que els tocava cobrar com a partit i que per llei els tocava, clar, 9.500 euros. Ni progrés per a Riba-roja, ni el PP no ho han fet mai. Claro, així podem fer convits pagant el poble. Posava en marxa la llar d'infants i millores a l'escola. Una de les fites d'aquest mandat ha estat la finalització d'obres de la llar d'infant. Tu què vas fer? No sé, però jo els felicito, Vale. Per acabar el que els altres van començar i per la presentació com el gran artífex de la llar d'infants, agraint la seva gran dedicació i el seu gran esforç per posar-la en marxa, precisament en aquell que en un ple va qüestionar la seva necessitat, donat que ja n'hi havia un escó. I ara es penja les medalles? Déu-n'hi-do. Molt bé. Pues mira que portàvem anys lluitant per poder donar un espai en condicions als nostres infants més petits. Mireu, això sembla com el pont. Un els comencen i els altres pengen les medalles. Eficiència energètica a l'escola.
Pel que fa a l'escola Sant Agustí, s'ha millorat la climatització amb la instal·lació de dues calderes de biomassa. Les calderes de biomassa suposen un important estalvi energètic en la factura de la llum de l'escola. Els felicito. Amb la caldera de biomassa t'estalvies llum? No, dona. S'hauran equivocat i volien dir llum i gasoll. Ja diria jo. També s'han solucionat els problemes de gotelleres al vestíbul. Els felicito. També teniu gotelleres a l'escola? Dona, de quan en quan s'embossen els baixants i quan fa falta s'arregla, és un manteniment més de l'escola. S'ha pintat la meitat de l'interior de l'edifici. Els felicito, però tant com la meitat. Les mestres em diuen que més bé és la tercera part de la planta baixa, però que com la tenim molt guarnida no es nota. Ja no s'ha acabat de pintar. Així queda gairebé tot per pintar perquè l'escola és molt gran. Més esforços en serveis socials. Un dels serveis prioritaris és el servei de teleassistència per a la gent gran. Els felicito. Abans el servei era gratuït i ara es pagant. Penso que la nostra gent gran també necessita el suport econòmic de l'Ajuntament. Crec que sí. Per a la gent gran s'organitza la gimnàstica de manteniment. Els felicito, però que no se'n feia abans. Als anys 90 ja se'n feia. Clar, és que no se'n recorden. Són joves. Són molt joves i no se'n recorden d'això. I del centre de dia, què me'n dia? Molt bona idea, però posar-lo als jubilats, no ho sé. Crec que es mereixen un lloc tal com cal com els de la llar d'infants. Polítiques per al jovent. Aquest mandat s'ha recollit les necessitats per als joves del poble en el pla local de joventut. Els felicito. Que no fèiem arribar el pla de joventut. I tant. Fins i tot va tenir un reconeixement de la Direcció de Joventut de la Generalitat com el millor pla de joventut que s'havia presentat. Ja se sap que hi ha qui es penja les medalles i qui fa la feina i calla. Organització dels casals d'estiu contractant joves del poble. Els felicito. Tere, que no els vas organitzar tu, els casals d'estiu. Després van tenir continuïtat. Inclús es van començar a fer els de Nadal. Has dit contractar joves del poble? D'on eren els que es contractaven a l'hivern? De la Conxinxina? Més o menys. Perquè mira que es va implicar en la formació de monitors de lloguer per a poder-los contractar després. Per atendre la demanda d'habitatge a preu social s'ha elaborat un projecte de 3 pisos, però està aturat per la dificultat d'accedir al finançament del banc per part dels joves interessats. Els felicito. Per què? Si no s'ha fet res. Però no m'estranyi, perquè hem regalat la casa del metge per 142.000 euros i demanen 120.000 euros per un pis de 3 habitacions amb un transformador del poble als baixos. Situar Riba-roja al mapa institucional. L'Ajuntament ha fet un gran esforç per millorar les relacions institucionals amb altres administracions i institucions públiques. Ha estat un dels secrets a l'hora de la millora de la visibilitat de Riba-roja d'Ebre a Catalunya. Els felicito. Què no es deia abans? No sabíem on estava? Pues un dels tres senyors que anomena aquí, el senyor Poblet, havia fet inclús de pregoner a festes majors. I havia se n'estava a Riba-roja, no? Però que va vindre. Sí. I aconseguir subvencions. Els felicito. Però si ells no creuen en la política de subvencions. Crec que el que fan és acatar les ordres del partit i fer el que els manen, sense qüestionar. No com d'altres, que si convé fan... van fins i tot a Madrid i es barallen per defendre els interessos del nostre poble. Us heu fixat que no parlen de la colla de diables? Que sol anomenen en un lloc de passada i això gràcies a què? Gràcies a ells tornen a actuar. Els felicito per recuperar-los. Mira, havia dit que no tocaria més aquest tema. A casa és un tema tabú, no se'n parla, van passar molt mal rato, però veient que hi ha qui està molt content perquè gràcies a ells tornen a actuar al poble, potser és hora que se sàpiga per què no actuen i com el cap de colla i els diables van estar manipulats políticament. Per a la celebració del 15è aniversari es mantenien reunions amb el senyor Suárez i el senyor Bornell. No sé fins a quin punt els acords als que s'arribaven eren transferits, explicats al cap de colla, perquè si se li haguessin explicat, bé, potser els mals entesos que hi van haver entre la presidenta de la comissió de festes, Mari, i el cap de colla, Tomàs, no s'haurien produït. Per què dic políticament?
Està ben clar. El que reunia les assemblees i exposava les qüestions era precisament l'actual alcalde. Fins i tot, en una d'aquestes reunions, els hi va dir que si no feien el que ells proposaven, plegarien de la Junta. Dir-vos que la Junta va ser convocada a l'Ajuntament per signar un conveni, reunió a la que no van assistir. Ara us vull llegir una carta. Una còpia d'una carta. La present és per sol·licitar-li pressupost per l'actuació del dia 23 de juny amb motiu de la festa de Sant Joan i del dia 28 d'agost amb motiu de la festa major, detallant pólvora i previsió de membres que hi actuaran. El pressupost el pot presentar a les oficines de l'Ajuntament fins al proper dia 9 de maig a les 15 hores. Això té registre d'entrada? De quin any? El 26 d'abril del 2011. Sortida 26 d'abril del 2011. No sé si van arribar... Bueno, el que jo us he llegit ara és la carta amb acus de rebut que posteriorment es va adreçar a quatre membres de la Junta, els que tenien més responsabilitat. Aquesta carta va estar rebutjada per tres i la quarta retornada sense obrir a l'Ajuntament. No sé si van arribar a saber mai el seu contingut, però sí sé qui eren els responsables de la Junta. Cal que us en faci memòria? Tomàs Arbolí, Antonio Suárez, Ramon Bonet, Jordi Arbonés. Pregunto jo, per què no actuaven? Per culpa de l'Ajuntament o per culpa d'ells? Vosaltres mateixos. Espera, una cosa. Tu te'n recordes que va haver dues persones que es van oferir per fer d'intermediaris per solucionar el problema. Te'n recordes d'això? Que els vam donar les gràcies, que una va ser Batiste Miró, el secretari que tenim a l'Ajuntament, i l'altra va ser Carles Castellví Calvo. Sí, però no van aconseguir que els diables volguessin contactar amb nosaltres. Bueno, i ara que ja hem fet el nostre butlletí i un balanç de no mandat, potser que pleguem i donem pas a el que realment és important, la presentació del nostre projecte de progrés per a Riba-roja.